Sabies que a Andorra més del 50% de la població viu de lloguer, però el parc públic d'habitatges no arriba ni a l'1%? Això és el que avui ens porta a parlar d'un tema que afecta directament la vida de moltes famílies: la crisi de l'habitatge i les implicacions d'una nova llei que està generant molta controvèrsia. Això és impactant. Quan penses en un país amb una població tan petita, esperaries que hi hagués més opcions públiques per garantir l'accés a l'habitatge. Però què és exactament el que està passant amb aquesta llei? La llei proposa liberalitzar progressivament el mercat immobiliari a partir del 2027, però sense tenir preparades les eines necessàries per controlar-ne les conseqüències. I aquí és on el discurs de Pere Baró ha estat especialment dur. Ell ho planteja d'una manera molt clara. El país no està preparat per descongelar els lloguers. I aquesta és la pregunta central, no? Si Andorra està realment preparada per tornar al mercat lliure en plena crisi d'habitatge. Exacte. Baró ho va dir sense embuts. Avui no hi ha prou habitatge públic, no hi ha un marc legal prou sòlid, no hi ha un índex de preus de referència plenament operatiu i no hi ha garanties perquè les famílies no quedin expulsades del mercat. És a dir, el govern vol descongelar abans de tenir les eines preparades. Primer alliberen el mercat i després ja veurem què passa. I això és precisament el que Baró denuncia. Segons ell, la llei 24/2023 havia de servir per guanyar temps i desplegar polítiques estructurals que garantissin l'accés a l'habitatge. Però la feina no s'ha fet prou. I ara, el govern de demòcrates pretén avançar cap a la liberalització com si el problema ja estigués resolt. Però no està resolt, ni de lluny. No. I Baró posa dades sobre la taula. Més de la meitat de la població viu de lloguer, mentre que el parc públic d'habitatge no arriba ni a l'1%. Aquesta xifra, per si sola, ja desmunta qualsevol discurs triomfalista del govern. I a més, moltes famílies ja dediquen entre el 40% i el 60% dels seus ingressos al lloguer. Quan els organismes internacionals recomanen no superar el 33%, això vol dir que aquí molta gent no viu, sobreviu. Aquesta és una de les frases més potents del discurs. La ciutadania no viu, sobreviu. I en aquest context, descongelar els lloguers no és una reforma tècnica. És posar milers de famílies davant d'un precipici. Baró també parla de por, oi? De por real entre la gent. Sí. Ella explica que preparant la seva intervenció li venien al cap les preguntes dels ciutadans en una conferència sobre habitatge. Gent que es preguntava què passaria amb la seva família quan aquesta llei s'aprovés. Gent que no sap si haurà de marxar del pis, de la parròquia o fins i tot del país. I això és molt greu. Perquè quan una llei genera aquesta incertesa, aquesta angoixa i aquesta por, alguna cosa s'està fent molt malament. Baró Godoy crida. I els que triden també han de ser escoltats. És una resposta directa a aquesta idea que la protesta ciutadana és només soroll. No, és una alarma social. I el govern, segons aquesta crítica, no escolta. Decideix des del despatx, legisla de manera unilateral i després demana responsabilitat als altres quan les conseqüències esclaten. Exacte. Baró acusa el govern de no haver escoltat ni la ciutadania ni els grups polítics que alerten del problema. I va encara més lluny quan diu que el govern ja ha anunciat que no tocarà ni una coma del projecte. Una manera curiosa d'entendre el diàleg. Molt curiosa. Perquè si presentes una llei sobre una de les qüestions més importants del país i ja dius que no canviarà res, això no és diàleg. Això és imposició política. I Baró assenyala directament la ministra Marsol, no? Sí. I ho fa amb molta contundència. Ve a dir: jo no tinc una bola de vidre, ministra Marsol, però trepitjo el carrer cada dia, parlo amb la gent cada dia, i aquesta llei provocarà un caos social causat per vostès. És una acusació molt dura. Ho és, però també és una acusació que neix d'una realitat palpable. Cartes de propietaris avisant que els llogaters hauran de marxar. Famílies que fa dècades que viuen al mateix pis i que ara viuen amb por. Condicions d'accés cada cop més dures. Ajuts insuficients. I un mercat cada cop més lliure per als propietaris, però més insegur per als llogaters. És el món al revés. Més llibertat per al mercat i menys seguretat per a les persones. I aquesta és la clau del discurs de Baró. No es pot jugar amb l'estabilitat de la majoria social com si fos un experiment. No es pot improvisar amb l'habitatge. No es pot anunciar una liberalització
sense tenir garantides les conseqüències socials. Ell parla també d'unes 7.000 llars afectades, oi? Sí. Planteja la pregunta de fons. Està el país preparat per assumir la descongelació d'un volum tan important d'habitatges? Estem disposats a posar en risc milers de llars, aproximadament un 35% dels habitatges afectats per les pròrrogues? I encara més, estem preparats per continuar aquest procés als anys següents? La resposta de Baró és clara. No. Claríssima. No estem preparats. I la responsabilitat, segons ell, recau directament en el govern de demòcrates i en els grups que donen suport a aquesta llei. Perquè no és només una mala llei. És una llei que pot canviar el model social d'Andorra. Exacte. Baró arriba a dir que aquesta llei pot ser la responsable de la fi de l'Andorra que coneixem avui. I això no és retòrica buida. És una advertència sobre l'expulsió progressiva de residents, treballadors, joves i famílies que ja no poden sostenir el cost de viure al país. Quan la gent que treballa al país no pot viure al país, el model està trencat. Totalment. I Baró ho connecta amb una idea fonamental. Els salaris i les pensions actuals no permeten viure amb dignitat. Hi ha persones que treballen més de 40 hores o que acumulen més d'una feina i encara així arriben justes a final de mes. I en aquest context, liberalitzar el mercat és com dir a la ciutadania: espavileu-vos. Sí, i per això el discurs és tan crític amb el govern. Perquè el govern no està responent a una emergència social amb eines de protecció. Està responent amb una aposta per tornar al mercat lliure, com si el mercat ja hagués demostrat que pot garantir habitatge digne. Però el mercat ja ha parlat, i el que ha dit és preus més alts, menys estabilitat i més exclusió. Davant d'això, Baró no es limita a criticar. També proposa. I això és important perquè el seu discurs no és només una denúncia, és una alternativa política. Quines propostes planteja? En primer lloc, una pròrroga de 3 anys, amb un IPC topat al 2,5%. És a dir, donar temps real per desplegar les eines que el país necessita abans de parlar de descongelació. Això seria una manera d'evitar el xoc immediat. Exacte. I també proposa que aquesta protecció s'apliqui tant als contractes anteriors al 2021 com als posteriors, perquè el problema no afecta només una franja concreta, afecta el conjunt del mercat residencial. I també parla d'habitatge assequible. Sí. Baró defensa la creació d'un marc legal que reguli l'habitatge assequible amb definicions clares. Per exemple, definir que una família no hauria de destinar més del 33% dels seus ingressos a l'habitatge. Aquesta dada és essencial perquè sense una definició legal, assequible pot voler dir qualsevol cosa. I quan una paraula tan important queda buida, el govern pot vendre com a assequible una cosa que per a moltes famílies continua sent impossible. Exacte. També proposa un índex de preus de referència, un indicador públic que permeti conèixer una estimació del preu mitjà per metre quadrat d'un habitatge segons la zona i les seves característiques. Això donaria transparència i ajudaria a ordenar el mercat. Sense dades públiques i sense referències clares, el mercat sempre juga a favor de qui té més informació i més poder. I per això també proposa regular la figura del gran propietari. Persona física o jurídica amb 5 o més propietats. Baró insisteix que no es tracta de castigar ningú, sinó d'establir regles en un mercat que afecta un dret bàsic. Perquè no és el mateix una família que té un pis llogat que un gran tenidor amb capacitat d'influir en el mercat. Exacte. I aquí el govern de demòcrates torna a quedar en evidència, perquè quan es tracta de protegir propietaris i inversors sempre hi ha prudència, incentius i seguretat jurídica. Però quan es tracta de protegir llogaters, famílies i treballadors, de sobte tots són presses per liberalitzar. La seguretat jurídica per als de sempre, la inseguretat vital per als altres. Baró també critica les excepcions, que permetrien treure una persona d'un pis per posar-hi treballadors d'una empresa. I ho diu de manera molt clara. No té sentit expulsar algú d'un habitatge on viu des de fa anys per col·locar-hi un treballador només perquè el govern no ha estat capaç de trobar una altra solució. Això no és política d'habitatge. Això és traslladar el problema d'una persona a una altra. Treure un llogater per posar-ne un altre no crea habitatge. Només reparteix la precarietat. Exacte. I per això, Baró reclama una política més garantista, amb eines reals i amb una visió de país.
També hi ha la proposta de compra del primer habitatge, oi? Sí, Baró proposa un programa per facilitar la compra del primer habitatge. El govern subvencionaria el 30% del preu de compra i el 70% restant estaria vinculat a un préstec bancari negociat amb les entitats financeres. I aquesta subvenció quedaria vinculada a l'habitatge? Sí, la idea és que la subvenció quedi registrada sobre l'immoble adquirit i que, en cas de venda, s'hagi de retornar sense interessos. Això evitaria l'especulació i ajudaria famílies que realment volen accedir a una primera llar. Aquesta sí que és una proposta de país. No només aguantar el problema, sinó obrir una via perquè la gent pugui arrelar. I això és el que Baró defensa. Temps per fer la feina que s'hauria d'haver fet des del 2023. Temps per desplegar eines legals, polítiques públiques, habitatge assequible, índex de referència, regulació dels grans propietaris i solucions a curt i llarg termini. Però el govern, en lloc d'admetre que arriba tard, sembla voler córrer cap a la liberalització. Sí, i aquesta és una de les crítiques més dures del discurs, la manca d'anticipació i la miopia política. Baró acusa els governs de demòcrates, i especialment l'executiu de Xavier Espot, d'haver demostrat manca de voluntat o manca de capacitat per resoldre el problema de l'habitatge. Una crítica molt directa. Directa i fonamentada en una realitat. Malgrat algunes mesures, Andorra està pitjor que el 2019, i amb aquesta llei, el futur pot ser encara més dramàtic. És dur, però és el que molta gent sent. Que cada any es parla més d'habitatge, però cada any és més difícil viure aquí. I per això Baró demana votar a favor de l'esmena a la totalitat i treballar un text nou, consensuat, amb tots els actors polítics i socials. Un text fet per tothom i per a tothom. Aquesta frase és important. Per tothom i per a tothom. Perquè una llei d'habitatge no pot estar pensada només des de la perspectiva del mercat. Ha d'estar pensada des de la vida real de la gent. Baró també ho resumeix amb una pregunta molt clara. S'haurà de descongelar el mercat algun dia? Sí. S'ha de fer ara? No. I aquesta és una posició molt raonable. No és negar eternament la descongelació. És dir, no podem fer-ho sense garanties, sense eines i sense protecció. Exacte. El discurs de Baró no és immobilista, és responsable. El que diu és que no es pot posar el país davant d'un abisme i després demanar calma. No es pot convertir l'habitatge en un experiment social. I no es pot culpar la ciutadania de tenir por quan és el govern qui està creant la incertesa. Perquè aquesta és una altra idea central. El govern crea incerteses, dubtes i pors. I quan la gent viu amb por de perdre casa seva, ja no parlem només d'economia. Parlem de salut mental, de cohesió social, de confiança institucional i de futur. Famílies que no poden planificar. Joves que marxen. Gent gran que pot perdre el pis on ha viscut mitja vida. Treballadors que sostenen el país però no poden sostenir un lloguer. I això és el que fa que la denúncia de Baró sigui tan rellevant. No parla només d'una llei, parla d'un model de país. Un model que, si no rectifica, pot expulsar la seva pròpia ciutadania. I aquí el govern no pot mirar cap a una altra banda. Si aquesta llei provoca desallotjaments, expulsió residencial i caos social, no podrà dir que ningú l'havia advertit. Baró ho va advertir. La ciutadania ho està advertint. L'oposició ho està advertint. I el govern encara és a temps de retirar el text, seure a parlar i construir una solució de veritat. Encara hi ha marge, però cal voluntat política. I sobretot cal escoltar. Escoltar els que criden, els que s'organitzen, els que tenen por i els que simplement volen continuar vivint al seu país. Al final la pregunta és senzilla. Volem una Andorra on l'habitatge sigui un dret efectiu? O una Andorra on només pugui quedar-se qui pugui pagar el preu que imposa el mercat? Aquesta és la qüestió. I per això el discurs de Baró mereix ser escoltat, perquè posa noms, dades i conseqüències a una realitat que molts ja viuen cada dia. Habitatge no és només un sostre. És arrelament, dignitat, família, futur i país. I si el govern de demòcrates no ho entén, serà responsable d'una fractura social que encara som a temps d'evitar. La solució passa per frenar, corregir i escoltar. No per córrer cap al mercat lliure mentre la gent viu amb l'aigua al coll. Doncs amb això, crec que hem arribat al punt central. La llei no pot avançar així. No amb aquestes mancances, no amb aquesta improvisació, no amb aquesta por social.
I encara som a temps d'evitar-ho. Som a temps de treballar un text amb consens, amb garanties i amb una mirada realment social. Perquè descongelar algun dia pot ser necessari. Però fer-ho ara, sense eines, sense parc públic suficient i sense protecció real, és una irresponsabilitat. I quan parlem d'irresponsabilitat en habitatge, parlem de vides concretes, de persones concretes, de famílies concretes. Per això avui el missatge és clar. Cal escoltar Pere Baró, cal escoltar la ciutadania i cal aturar una llei que pot portar Andorra al límit de l'exclusió. Gràcies per escoltar-nos. Ens retrobem al proper episodi. Fins aviat.